Carretera Camarydron. Som a Jasper, al Parc Nacional, descobrint els impressionants monuments que la natura, l'aigua, el gel, el sol han creat. Comencem aquí, al llac Maligne. El recorrerem amb vaixell, en un tour guiat que és una passada. El conductor i la guia ens van mostrant i explicant tot amb detall. A 1.670 metres d'altitud, és el llac més gran de les muntanyes rocoses canadenques, 22 quilòmetres i mig de llargada. En el punt més fondo té 97 metres. Diuen que el nom li va posar el missioner belga Pierre Smet al segle XIX, al comprovar la força de l'aigua. Impressiona tot, el color turquesa de les partícules de pols que cau de les glaceres i les muntanyes reflecteixen al sol. En diuen també el Saló dels Déus. Mary Schaffer, la primera dona no indígena que va venir aquí a explorar al 1908, el va batejar així. Va dir que semblava una cor celestial on cada muntanya era un tron d'un déu. Es va quedar encantada al veure aquestes muntanyes, les serralades, el blau turquesa de l'aigua. El llac també té un significat especial per a les primeres nacions que hi habitaven, especialment per la tribu Stoney Nakoda. La natura té una connexió especial amb els esperits per a ells i el llac tenia poders sanadors. Si cregui o no, la imatge t'encomana molta calma. El símbol de les seues creences és des de sempre aquest, l'Spirit Island, l'illa dels esperits, un lloc sagrat que guarda també els secrets d'una llegenda d'amor tràgica. Diuen que dos joves de tribus rivals es van enamorar aquí a l'illa. El pare d'ella, al saber-ho, li va prohibir de sortir. El noi la va esperar aquí sempre fins que es va morir. Encara hi ha l'esperit. No s'hi pot entrar, no es pot xafar. Al voltant hi ha un mirador que et permet veure aquestes escenes, aquestes imatges de postal i de cine. Ràpid, ens criden al vaixell per tornar al lloc de sortida. Deixem enrere el lloc sagrat. I el viatge de tornada és igualment impressionant. Realment, és un lloc màgic, sembla encantat. Els déus i els esperits hi són segur. El llac és també un recorregut idoni per fer-lo en calma, remant. Arribem al port i desembarquem. Allà ja estan esperant altra gent per llogar una canoa, un caiac. La publicitat de l'empresa diu: explora les impressionants vistes del llac Maligne a la teua manera. Fixeu-vos que n'és de bonic. Ha de ser també una experiència increïble. Els esquirols fan la seua, també hi són, com si res. És que diuen que aquí hi ha els llacs més bonics del món. El riu Maligne ho sap ben bé i amb tota la força que té ens porta al Medicine Lake. Batejat així per les tribus nadiues, per ells tenia poders sanadors i tenia màgia perquè el llac apareix i desapareix en diferents moments de l'any. A causa d'aquest tipus de terreny tan preciós que té, el mirador és viu i acollidor tot l'any. Continuem carretera i anem cap a la 93 a buscar el Rin Sanwapta. Afluent del riu Athabasca, baixa des de la glacera. Sanwapa, en llengua Stoney, vol dir aigües turbulentes. Amb aquesta imatge des del mirador sembla tranquil, calmadet, però no. De cop, el veus que va accelerant i amb tota la força i gran volum de l'aigua que porta, va agafant cada cop més velocitat. I et va portant, rabent, corrent, al lloc que ha creat amb el temps la seva pròpia obra d'art. Una obra d'art que ara és admirada per tothom. La cascada Sanwapta. Una caiguda de 18 metres d'aigua de color turquesa que llueix, impressiona com una joia. Miradors plens de gent que estan fent fotos, com tots nosaltres, aquesta obra d'art. És preciosa.
i el so de l'aigua impressionant. És una melodia. Les arrels dels arbres omplen de dibuixos els caminets que ens hi porten. I d'aquí anem de seguida a la cascada Tabasca, encara més impressionant. 23 metres de caiguda, amb una velocitat d'aigua brutal. Diuen que és el que porta més cabal i té més potència i agressivitat de totes les cascades canadenques. Aquí, mirant-la i seguint-la, separa el temps. I també et quedes una bona estona sense paraules, només mirant i escoltant l'aigua. I continuem per la 93. Uns cérvols ja hi són, mengen tranquils. I baixem molt a prop, voreta de la carretera per fer la darrera parada del dia, al Tangle Creek Falls. Vol dir cascada d'aigua embaranyada, enredada. És una imatge impactant, un salt en 4 temps de prop de 40 metres. L'aigua passa per sota i conflueix al riu Sanguapta. Tornem a la carretera i fem una parada obligada. La bellesa i harmonia d'aquesta parella de cérvols que caminen tan tranquils vora l'asfalt és una passada. Es deixen observar i ens observen. Saben que són molt respectats i ens tornen la confiança. Segur que ens tornarem a trobar. Carretera, càmera i dron. Continuem.